causa de la justicia internacional. Palestina sometida a la guerra por una ocupación ilegal y armados por la bestia del capital, los que controlan el dinero mundial. Since you've been around, baby, I discovered a new word. A word of freedom. A word of love. Una canción para el Banco Expropiado que me mola mucho porque es liberado. Una belleza que llega a mi corazón expropiado, que le gusta la vuelta al mundo. Nosaltres també som el Banco Expropiat. Nosaltres tots som el Banc Expropiat. Nosaltres també som el Banc Expropiat. Nosaltres també som el Banc Expropiat. Orea BI som o Banco Expropiat. Somos também do Banco Expropiat. Nosotros también somos del Banco Expropiado y estamos aquí para pelearlo y lo vamos a pelear, ponga que se ponga. La puerta del corazón. Amor, amor. Hola, se sent, no? Em sentiu bé? Molt bé. A tu que et sembla és un documental que hem estat fent des de fa un any, totes aquestes persones que veieu aquí. La història de l'Ester crec que la coneix tothom, però nosaltres ens vam fixar una mica en la part més diferent que hi havia en aquesta història, que era la onada de solidaritat que havia despertat el seu cas i com ells havien plantejat la seva lluita des d'una forma diferent, no des de la ràbia, no des de la violència, sinó que havien volgut moure les consciències de les persones, perquè per desgràcia cada dia hi ha noves víctimes i és important que anem aprenent com organitzar-nos, com respondre a tot això i com intentar canviar-ho. El documental és sobre el cas de l'Ester, però és sobre tota la plataforma Ojo con tu Ojo, que és la plataforma que des de fa 2 anys ha donat suport a l'Ester i ha ajudat a que aquesta història es pogués conèixer. I a part no ens vam voler quedar només aquí, sinó que vam intentar parlar amb altres persones, com és el Carles Guillot, que també ha estat afectat per la repressió policial i concretament per aquesta arma que és les pilotes de goma. Per mi avui no és una festa, perquè és un dia molt dolorós que em recorda el que viviré durant tota la meva vida. Però volíem que per vosaltres sí que sigués una festa, que sigués una festa solidària, una festa on tothom pogués estar junts per seguir lluitant contra aquesta impunitat, contra la brutalitat policial i intentar recordar aquest dia per un altre motiu que no sigui que una bala de goma em va impactar a l'ull.
vet aquí que els fideus tornen a estar tots junts. Volien emmudir-nos, volien engabiar-nos, però l'únic que han aconseguit ha estat quedar-se fònics. Les seves mentides donen la raó a la gent. Les seves contradiccions demostren la seva incompetència. El 18 d'octubre del 2014, gent d'Esplugues i de molts altres pobles van tornar a sortir al carrer com ho van fer el 6 d'octubre del 2007 per protestar contra l'especulació urbanística. A totes dues manifestacions hi havia gent de totes les edats. L'ambient era familiar, festiu i reivindicatiu. Diferències entre l'una i l'altra? Sí, dues. Fa 7 anys els Mossos acompanyaven els manifestants i hi va haver tensions. Aquest any, ni Mossos ni tensions. La solidaritat amb els encausats d'Esplugues per oposar-se al Pla Caufec ha estat molt gran i ha vingut de tot arreu. Ni Muts ni a la Gàbia vol donar-vos les gràcies a totes i a tots pel vostre esforç, pel vostre suport i per no tenir por. Ara és el moment de celebrar-ho, però també de continuar lluitant contra l'especulació urbanística. Si volem que les llavors creixin, no podem permetre que ens encimentin. La setmana passada es va realitzar la Mostra de Cinema Indígena de Barcelona, que va comptar amb la presència de dirigents maies i nasses de Guatemala i Colòmbia, respectivament. El proyecto neoliberal no solo afecta a pueblos indígenas. El proyecto neoliberal es un proyecto global, mundial, de nuevas formas de acumulación de riqueza por parte de las transnacionales y las oligarquías nacionales.